Amb micròfons coberts, mascaretes, domassos portats de casa i aforament limitat a les marques col·locades al paviment per assegurar la distància de 2 metres. Així va ser ahir la concentració número 132 d'Olot contra la repressió i per la llibertat dels líders independentistes, que va constar de música a càrrec d'Àngel Girona, Minut de silenci i Cant dels Segadors final. Després de 11 setmanes de no poder fer les concentracions de manera presencial, avui les hem pogut tornar a reprendre perquè hem entrat a fase 2. El temps no ens hi ha acompanyat gaire, però estem molt contents de que la gent continua mobilitzada i tornem a ser aquí per tornar a reclamar i a denunciar la situació que es troben els presos polítics i els exiliats. També és per als drets socials, per als nostres drets culturals, no? I per esdevenir, com tots els pobles que tenen drets, a esdevenir un poble independent, no? La meva valoració és que, malgrat la gran quantitat de pluja que ha caigut aquesta tarda, la gent ha vingut i ha vingut amb ganes i ha vingut amb il·lusió. A partir d'ara, amb la fase 2, les concentracions es reprenen a Olot fins que es doni resposta a les demandes dels manifestants cada dilluns a 8:15 de la tarda.